Yo soy Ricardo Herrero, voy a montar una empresa, em sento molt emprenedor, però em falten totes aquelles eines que com a empresari pues desconec. He vingut aquí al Tecnocampus a fer aquest curs d'emprenedoria. Volia que professionals que hi ha aquí pues em poguessin ajudar amb totes les matèries de pla d'empresa, de muntar l'empresa, de si l'empresa era viable o no era viable, la meva idea. Hi ha cursos orientats doncs, a les tècniques de venda, al coaching, a les finances. Ho he trobat molt interessant i em serviran segur que molt per iniciar la meva activitat. Bueno, doncs, com ha dit el meu company Ricard, el tema de la formació doncs, ens ha anat molt bé per veure una mica la viabilitat del projecte i per formar-nos també en cada cosa essencial per tirar endavant un projecte. No? A part de tot això, el que també ens ha enriquit molt és tenir unes tutories individuals amb una persona especialitzada, ja que així hem tingut un suport i a més ens ha guiat una mica dins del projecte i ens ha donat unes eines com són bases de dades, normatives, bueno, coses legals també que nosaltres potser no sabíem. I bueno, ja, per això recalca molt que el tema de les tutories també ens ha sigut superimportant.